¿cuáles son las principales barreras a la participación de las personas migradas que vosotros y vosotras identificáis en vuestro ámbito, cada una en su ámbito? Desde el punto de vista de las barreras, bueno, en general y sobre todo desde el punto de vista de las barreras implícitas y explícitas que a veces las mismas organizaciones interponen. Des de l'estructura, des del món de les AMPAs, també hi ha barreres, com deies, no? Són barreres, jo crec que són molt invisibles, perquè les AMPAs són entitats de participació, però també hi ha espais de presa de decisió, encara que no ho sembli, no? I més amb el món que estem ara, una mica l'interès en desmotivar tothom a participar i també en els centres. Una barrera que tenim, i dedicaré 30 segons perquè és un altre debat, és el tema del propi sistema educatiu que no convida a aquesta participació de les persones migrades i en general a la participació de qualsevol família per als motius que tothom ja més o menys coneixem. Quan una persona aterra en un centre educatiu, jo no sé quina dèria n'hi ha moltes vegades en què la primera setmana hem de tenir signat totes les autoritzacions, tot el coneixement. Hi ha com una allau d'informació que l'has d'intentar interioritzar, però a partir d'aquí crec que és una mica, a vegades els tempos no van, acorde al com s'hauria de fer. A la SAMPA passa una mica, a les AMPAs passem una mica que mimetitzem o copiem aquests models. També volem informar massa del que fem, de què farem, de com ho farem, i moltes vegades no tenim presents una de les barreres, que és que, primer de tot, quan ve una persona migrada a una AMPA, sovint no coneixem nosaltres la persona migrada no coneix moltes vegades la figura de l'AMPA, perquè és una figura molt particular, inclús a països occidentals no existeix, molts perquè ja la participació de les famílies està integrada a l'educació, però per exemple en famílies d'origen sud-americà, que hi ha la barrera idiomàtica, que no és barrera perquè és molt més proper, no existeix en algun país sí molt puntualment la figura de l'AMPA. Llavors volem explicar què farem, però no som conscients que aquesta persona no coneix l'AMPA, i per tant hem de començar sabent les nostres limitacions. Una altra barrera que tenim, jo crec que la més important, és que tampoc des de les AMPA som conscients o interioritzem la situació emocional i de transformació que ha tingut la persona migrada. Tot això suposo que es parlarà quan arribes a un país, tens una motxilla, que parlava algú en el vídeo, però tens un primer objectiu que és una vivenda mínimament digna per poder instal·lar-te, un treball no precari per poder... Aleshores, sovint passa que quan ve una persona migrada a una escola, a una AMPA, les forces estan exhaurides. No és que no s'hi tingui cap interès en l'acompanyament educatiu, sinó que quan tens 3 prioritats greus o importants, la tercera va coixa perquè no tens ja més forces. I aquí, com a autocrítica, crec en general, sempre parlo en general perquè la FAPAC hi ha 2.290 AMPAs i després a les propostes explicaré una mica el que s'està fent des d'AMPAs que ho fan, que s'estan sortint. Aquesta barrera que comentava, ens trobem que no som conscients moltes vegades que són forces exhaurides, molt esgotades i que cal un acompanyament i una predisposició. Allò que s'acostin, que ja els acollirem, això és en direcció contrària, i llavors deia abans que les AMPAs som estructures també participatives i curiosament jo poder conec 100-150 AMPAs més a fons, en aquelles per exemple que tenim un 50-60% d'alumnat nouvingut, trobes moltes vegades que les juntes de les AMPA, en tallers que fem, o no hi ha persones migrades o hi ha una persona. Llavors, a la que grates una mica preguntes, te diuen no, si nosaltres som molt oberts, som una junta molt trempada, o sigui, per ells fem moltes coses, i el per ells en majúscules. El tema és d'una actitud pròpia de no interioritzar què s'ha de fer amb ells. Quan fas alguna cosa amb una persona has de comptar amb aquesta informació i
I ja et dic que una mica aquestes barreres les veig una mica invisibles i tan invisibles que des de les mateixes juntes moltes vegades no s'és conscient. Des de les associacions i partits polítics, crec que la primera barrera de contacte per a les persones migrades és la desinformació que hi ha con respecte a la població migrada i els estereotips que tenim o que se té con respecte a la població extranjera. Creo que por eso, además, la mayoría de las asociaciones también que son de aquí o de otras partes se confunde también con la idea de asistencialismo, dejando de lado que las personas migradas, si bien es cierto, en muchos casos tienen muchísimas necesidades de múltiples índoles, empezando por la cuestión de los papeles o de la irregularidad en la que se encuentren, no hay un trabajo de empoderamiento de estas personas y se cree que, por ejemplo, el estereotipo más común es que dependiendo de dónde se provenga, tiene tales o cuales costumbres que creo que son los primeros obstáculos que impiden ese contacto. Entonces, no se nos ve o no se los ve como unas personas que tienen un bagaje cultural, educativo, una construcción inclusive política o de participación, sino que es alguien que necesita tener cubiertas algunas necesidades y se olvidan o nos olvidamos de que este ser humano que tenemos aquí, que es igual a cualquiera de nosotros, que sí, si bien es cierto, está pasando por una situación que en cualquier momento cualquiera de nosotros podría pasar, lo de la salud, el tema del trabajo o el tema de vivienda o bueno, entre otras cosas, creo que se van más hacia el lado de la asistencia y de la caridad. Entonces, creo que esto, la desinformación que se tiene acerca del colectivo migrante, independientemente de sus orígenes, y el asistencialismo que se tiene hacia estas personas migradas hace que no se tome en cuenta el bagaje que puede tener una persona migrada y invitarla a participar políticamente o en cualquier sentido. En el caso de los partidos políticos, además de la desinformación y de los estereotipos que pululan, también hay un miedo a no ser aceptados por la población migrante, por un discurso no inclusivo. O sea que es curioso porque se sabe que se tiene un discurso no inclusivo, entonces se tiene una especie de temor a no llegar a estas personas, porque como no se conocen los códigos sociales o culturales, entonces no se sabe si se podrá llegar al colectivo migrante. Entonces, he visto desde mi participación en este partido político cómo les cuesta un poco tomar contacto con las personas migradas porque como no se conoce, no se sabe cómo tratar y me hace mucha gracia porque es como que si tuvieran que tener bueno, claro, un discurso inclusivo sí, pero como si tuvieran que hablarnos de alguna manera específica y entonces alguna vez les dije, hablamos terrícola. Entonces, bueno, creo que los estereotipos, la desinformación, el caer en el asistencialismo impiden llegar a la población. También creo que un poco el hecho de la lengua, que estoy totalmente de acuerdo que las personas migradas parlem català,
Sin embargo, hay personas a las que les cuesta muchísimo llegar al colectivo o a partidos políticos o asociaciones catalanas por una inflexión con respecto a la lengua. No critico a nadie ni nada, sino que creo que en vez de aproparse a la gente, establecen una especie de lejanía. Sí, creo que cuestiones de intolerancia con respecto a la lengua o cosas muy tajantes, en vez de acercar a la gente y motivar a la participación, al contrario, la alejan un poco. Porque cada uno viene con su mochilita de los estereotipos y prejuicios, entonces si alguien de entrada desconoce que la otra persona sabe hablar castellano o catalán, ya esa es una barrera, pues ya está. Después de este ejercicio de autocrítica, de reflexión, de mirar un poco qué es los retos que nos quedan, os queremos plantear qué propuestas o qué buenas prácticas ya existentes en vuestras organizaciones y en el ámbito en el que participáis podéis proponer para fomentar la participación de las personas migradas. Y en este ámbito os queríamos plantear que fueseis realistas, es decir, que soñar nos gusta mucho, pero también hay que ir pasito a paso para construir algo que sea factible y posible en el día a día. Bueno, creo que una de las experiencias más reales y que se pueden lograr es este espacio que estamos teniendo, así como todo el proyecto en el que hemos participado. Desde Participo, luego Existo, como en SUMEM y bueno, lo de la mentoría y tal, si hubiera la posibilidad que en pequeños espacios, asociaciones o vecinos o gente del barrio hiciera esto, creo que se podría fomentar un poco más la participación de todos, no solo, bueno, lo de la gente migrada es que es un hecho que no estamos a la hora de la toma de decisiones. Entonces, creo que estos espacios hacen que nos demos cuenta de que, así como hablamos terrícolas, somos iguales entre todos, tenemos las mismas necesidades, algunas peores que otras, pero en todo caso, todos y todas nos vemos en el mismo conflicto. Bueno, creo que el hecho de empoderar a la gente y no asistirla es un cambio de mentalidad. O sea, creo que hay organizaciones grandes y pequeñas que se conduelen de la gente y que está bien la solidaridad y todo eso, pero no es una solidaridad asistencial, no ha de ser, sino una solidaridad que permita crecer a la persona, como esta frase de no le des el pescado, sino que enséñale a pescar, creo que es lo que resume todo. Luego, invitar a la gente a asambleas de barrios, a las AMPAs, para toma de decisiones, creo que no nos cuesta, bueno, no sé si nada, pero al menos no creo que mucho, porque ya lo estamos haciendo. O sea, si ya hay un primer ejemplo de que se puede hacer, creo que podemos continuarlo. De ahí lo de los estereotipos, creo que ese sí que es un sueño, pero creo que es necesario romper las barreras de los estereotipos y de los prejuicios que tenemos acerca del otro o de la otra, independientemente de su origen, o de sus costumbres, o de su identidad u orientación sexual, o lo que sea. Bueno, saber las necesidades reales y las necesidades reales. Me refiero que, por ejemplo, si estamos en un ámbito asociativo, saber qué es lo que sucede en ese barrio para crear actividades en conjunto. Si estamos
Por ejemplo, si sabemos que en este barrio la participación es nula o muy baja o de mujeres o de los jóvenes, pues creo que se podrían pensar actividades justamente que encaminen a que haya una mejor participación dentro de ese espacio, el barrio, la familia o la sociedad en general. Entonces, el cómo, pues buscando apoyo entre gente, entre asociaciones que ya tengan alguna experiencia, y creo que al menos las personas que estamos aquí, por lo que sea, hemos de tener esta apertura para compartir experiencias e idees. Doncs bé, abans parlava d'allò que no fem, ara miraré de ser concís en aquelles experiències que estan funcionant en moltes AMPAs, amb suport de la FAPAC o sense el suport o simplement amb altres entitats, com comentaves, Norma, a nivell comunitari, que les AMPAs no deixen de ser una esponja comunitàries. Les tasques per fomentar aquesta participació, jo entenc, per la petita experiència que tinc, que han de fer-se a totes les famílies nouvingudes, a totes, atenent la diversitat de les persones migrades, que són persones que tenen una capacitat de transformació, un lideratge que no es veu, però i que jo penso que la motxilla del seu origen i país s'hauria de visibilitzar aquí per donar valor a les capacitats que té la persona. Si es fa a totes les famílies nouvingudes de l'escola, de l'AMPA, amb aquesta diversitat puntual, les persones migrades se sentiran molt més incloses i sobretot les persones que acullen serà una cosa com més bidireccional, no serà tan assistencial des de fora. O almenys les AMPAs que ho estan fent en aquest marc crec que els va bastant bé. Segona cosa, el llenguatge massa formal no apropa a les persones s'apropem emocionalment a les AMPAs. Jo sempre recomano que parlem moltes vegades, que no parlem dels nostres fills, que és sa, perquè realment que quan estàs parlant amb un pare o una mare de qualsevol cosa que ens interessa, estàs fent AMPA, estàs fent escola i amb moltíssimes activitats. A mi a vegades penso, sempre es fan les jornades gastronòmiques, molt bé, però també està bé que a les jornades gastronòmiques compartides un pare o una mare explica una recepta, com ho fan, o sigui, una mica anar més enllà de compartir la taula. Mantenir un llenguatge formal mínim, però intentar ser més flexible. Altra cosa que també penso que pot ser interessant per l'experiència seria intentar trobar un entorn de benvinguda dins de l'AMPA. O sigui, les escoles tenen habitualment en el sistema educatiu català un pla d'acollida als alumnes nouvinguts que quan ve un nano o una nena d'un altre país no es trobi allà, com diuen en castellà, com un pulpo en un garatge. Dius, bueno, llavors una mica s'informa la resta dels nanos o s'explica una mica l'origen del país. Això ja està bastant sistematitzat, però no es té present que aquest nen o nena té una família darrere que li haurà d'acompanyar a nivell educatiu, amb les mancances que parlàvem abans. I aquí hi ha algunes experiències des de la FAPAC que he compartit amb Amanda i amb Laura també, de fer plans d'acollida. A mi no m'agrada la paraula plans, perquè sembla una cosa molt vertical, però jo em conformo a que una AMPA pugui fer un entorn de benvinguda. I com es pot fer? Doncs preguntant directament a una persona migrada, perquè quan a algú li pregunten vol dir que hi ha un interès i preguntes per tenir aquesta informació. Preguntes, per exemple, l'entorn de benvinguda es pot fer de moltes maneres, amb padrinatges, amb una jornada de portes obertes. L'altre dia estava en un centre on s'explicava als pares i mares on serien els seus fills, encara no estava tot el tema de la prescripció, però una mica es pot apropar a aquest entorn perquè es vegi que, el que deia abans, que s'acostin, que ja farem alguna cosa, no, tot el contrari. Llavors, preguntes, per exemple, viviu al barri, d'on veniu, a la vostra escola anterior existia algun AMPA, què n'espereu de l'AMPA? Si una persona no sap una mica què pot ser l'AMPA i li preguntes què n'esperes, sempre estàs afavorint compartir-ho. I moltes vegades petites preguntes que poden ser molt organitzatives o dir de funcionament, que a vegades els centres cauen amb el parany de hem d'explicar des del pitet del menjador fins als hàbits, que això està molt bé, però no són normes de participació, sinó és com podrem que els pares
funcioni, no? I aquí, però a vegades, si nosaltres preguntem a una persona que acaba d'arribar o ja ha passat un temps com ens podem comunicar amb ell, no? Quina és la persona referent en el nucli familiar, en diferents cultures, pot ser o l'avi o una persona enllaç de la mateixa cultura, de la mateixa escola, o una germà gran puntualment pel tema idiomàtic. Si preguntem això i ho sistematitzem una mica, no costa gaire, però són portes obertes a que aquesta persona pugui... I després, si em permeteu un moment, quan has comentat lo de l'idioma com a barrera, vull explicar una anècdota que pot ser il·lustradora de la meva AMPA, ja fa uns anys. Una AMPA estava bastant estructurada, quèiem amb el parall que hem de fer moltes coses, però el que teníem al voltant no ho teníem massa i hem après amb els anys, suposo. Teníem una mare boliviana que venia a les juntes, que participava. Les juntes les fèiem en català, però no per res, perquè era la llengua pròpia, i després, si alguna persona parla en castellà, canvies l'idioma i ja està. Però ens deia, no, sisplau, parleu en català perquè així jo l'aprenc. Però de cop aquesta persona va deixar de venir, no enteníem per què, no? I és una persona que a més en l'entorn associatiu tenia la seva motxilla i el tarannà, i com havia tingut uns problemes de precarietat laboral, circumstàncies molt concretes, tothom va dir, és que clar, tindrà aquest problema. Sempre tenim la idea assistencial, no? Al cap de 6 mesos, en un altre fòrum, una taula rodona, me la vaig trobar, ens van saludar, i una persona del públic li va dir, escolta'm, explica'ns algun inconvenient que has tingut, alguna barrera, altres paraules, i va explicar una cosa molt certera, diu, clar, és que jo estava en una AMPA molt a gust, ells parlaven català, com és normal en el seu entorn, però parlaven massa ràpid. Autocrítica. Ningú se'ns va ocórrer dir, Carmen, ¿por qué no vienes a las juntas? Vull dir, quan si parlem més a poc, clar, això ens pot passar. Ho dic com a complement, que dic que a vegades potser més que l'idioma ets el com o com fem les coses, i que no són conscients que tenim petites barreres. Era una aportació. Sí, a més dels partits polítics, que se m'havia oblidat, hem de treballar a modificar la llei electoral perquè no podem participar les persones migrades en las elecciones. Entonces nos vemos con escollos de que podemos ser elegidas pero no podemos votar, es algo curioso. En mi caso personal, yo puedo ser elegida pero no puedo votar, es curioso, porque no tengo la cantidad de años en España que he de tener para poder ser escogida, para poder votar, pero sí para poder ser elegida en ciertos territorios, ¿no? Es un problema esta cuestión de la ley de elecciones, además de que se establece un tiempo en el padrón electoral que acabó el 15 de enero, y muchos no se pudieron inscribir a este padrón, entonces no tendrán derecho a votar en las elecciones municipales. Creo que al menos Cataluña podría hacer un cambio en las elecciones autonómicas, porque así habría más participación de personas extranjeras no nacionalizadas españolas que puedan ser representantes políticos de cara a las elecciones municipales o autonómicas. No sé si me he explicado. ¿Sí? Vale, o sea, la moraleja de la historia es que habría que hacer un cambio en esta ley de elecciones para que haya mayor participación política de la gente migrada, que pueda ser representante, pueda votar y pueda ser elegida. Ya.